Bueno, Esprada, el Gemesí celebra la primera fira d'oportunitats al Parc Salvador Castell. De seguida els contem com ha estat aquest esdeveniment. Primer, el sumari. El Parc Salvador Castell acull la primera edició de la Fira de les Oportunitats, un esdeveniment comercial amb una gran oferta per a tota la família. El Gemesí lliura la 29a edició del Premi de Pintura Ciutat del Gemesí al pintor Diego Vallejo per la seva obra Peixet. Durant tot el cap de setmana ha tingut lloc la Fira d'Oportunitats, un esdeveniment comercial en el que els comerços i professionals algemesinencs han eixit al parc a oferir els seus productes de temporada a un preu més baix. Una oportunitat per a comprar i per participar en alguna de les activitats organitzades per als xiquets. L'Ajuntament d'Algemesí, a través de la Regidoria de Promoció Econòmica, ha organitzat la Fira d'Oportunitats 2024, que s'ha celebrat durant el cap de setmana al Parc Salvador Castell. La finalitat d'aquesta iniciativa és fomentar l'activitat comercial mitjançant la promoció activa dels negocis locals al Gemesí. Es tracta de l'antic outlet que celebrava la plaça Major i que enguany s'ha traslladat al parc acompanyat d'una sèrie d'activitats dirigides al públic infantil i amb una oferta gastronòmica per acompanyar l'experiència. Entre els participants en la fira s'inclouen comerços que ofereixen una ampla gamma de productes com moda, papereria, ortopèdia, roba de treball i productes fets a mà. A més, també hi havia presència d'empreses de serveis, d'assessoria energètica, ortopèdia, acadèmies d'ensenyament i d'art, entre d'altres. La Fira d'Oportunitats 2024 també comptava amb la participació de tres establiments locals que oferien menjar, aixina com una food truck. La inclusió d'aquesta oferta gastronòmica complementària enriqueix l'experiència de la fira i proporciona als assistents un ampli ventall de sabors i opcions alimentàries per a gaudir durant l'esdeveniment. La inauguració de la fira va tenir lloc la primera jornada amb la presència de l'alcalde i regidor de promoció econòmica José Javier Sánchez, que va estar acompanyat de representants d'AXA i Empal i part de la Corporació Municipal. Sí, enguany hem reconvertit un poquet l'antic outlet que tradicionalment podíem trobar en la plaça Major. Amb aquest canvi d'ubicació i donant més espai a altres sectors, com per exemple la gastronomia i també el sector dels serveis, sumat al del comerç, hem pretès crear un recinte gran on pugues trobar de tot. En aquest lema del Gemesí ho té tot, amb la col·laboració d'Empal i d'AXA, hem transformat un poquet aquesta nova fira d'oportunitats on podem trobar qualsevol cosa que vulguem trobar així al Gemesí. Tenim roba infantil, tenim roba per a majors, ortopèdia, acadèmies, sectors de cuina per a la llar... En definitiva, anime els algemesinencs a que isquen de casa, que vinguin així, perquè a més n'hi ha una programació complementària molt atractiva, enfocada per al públic infantil, al llarg de tot el cap de setmana. La veritat és que sí, perquè la majoria d'estants que n'hi ha són associats d'AXA. Aleshores, encara que sigui iniciativa de l'Ajuntament, que li han pegat una volta molta, jo penso que serà molt favorable i a ells li agradarà molt, doncs això, tenim molts associats que ixen i que tindran molta sort de vendre molt, clar. La llàstima ha sigut el temps d'avui de la inauguració, que ha fet que la gent no pugui ser molt bé, però espero que a partir de demà la cosa estigui millor. A veure, des de l'agrupació empresarial sempre donem suport a totes les accions comercials i de promoció que realitza l'Ajuntament. I els canvis, moltes voltes, esperem que siguin per a bé, i això és una nova ocasió per a que comerços, empreses i professionals puguen mostrar els seus serveis i que la gent del Gemesí recorde que té empreses per a comprar. Entre les diferents activitats especials que oferia esta fira d'oportunitats, destaca l'actuació d'una xaranga durant la primera vesprada, així com propostes lúdiques per contribuir a la visibilitat dels negocis participants i a la creació d'un ambient familiar i acollidor. Així, els més menuts van poder gaudir de tallers infantils i atraccions com un fables i càrting. A més, Adisalge va participar en la fira amb la seva tradicional batucada que va omplir de música al parc durant el matí de diumenge i que va amenitzar la compra dels algemesinencs. També va tenir lloc una animació lectora organitzada per la Biblioteca Municipal a càrrec de Rebombori i que, baix el títol de Caçadors, Bruixes i Princeses, va fer passar als xiquets un ratet molt divertit i entretingut entre contes.
Un cap de setmana en els que els comerços Sabor Umami, El Passatge Work Store, Girbes Moda, Olga Cubells, Textil Tu Casa, Tenda de Roba Carmen, Petit Roger Handmade, Mia Moda, Papereria La Canaleta, Ortopèdia Herbàs, Carmen Roba Infantil, Acadèmia Els Tarongers, Íntima Tessa, Toima, Ninos, Sabatos, Trencadís, Todo Chollo, Little Kings al Gemesí, Maríntima, Pintarte al Gemesí i la Huerta de Ami han tingut l'oportunitat d'oferir els seus productes a preus més assequibles i donar a conèixer el seu negoci. El Gemesí s'ha convertit de nou en el centre de la pintura i l'art contemporani amb el lliurament de la 29a edició del Premi de Pintura i amb la inauguració de l'exposició de les obres finalistes amb la que s'obri la temporada de la Sala d'Exposicions Municipal. El Gemesí inicia la temporada de la Sala d'Exposicions Municipal situada en el Casino Liberal amb l'exposició de les obres finalistes de la 29a edició del Premi de Pintura Ciutat del Gemesí, que planteja un itinerari per les noves maneres de viure i sentir la pintura contemporània. L'exploració fotogràfica portarà al terreny de la distorsió, amb els principis de la pintura, forma, color i llum, caracteritzen l'obra guanyadora per unanimitat, PC7, de l'artista Diego Vallejo García. Este pintor d'Àvila ja havia sigut accèssit en el 2019 amb una altra composició més colorista de gest imprecís que representava una rave. En esta ocasió, l'efecte de la llum subjugada a un verd fosc ha sigut impactant per al jurat. Pues mira, la verdad que es una repetición de una obra que hice más pequeño, en otro color, en rojo, la verdad. Y bueno, como vi que esa imagen tenía puerta, el otro cuadro era bastante más chiquitito, era 50x50 más o menos, y este ya pasa a ser 2 m x 2 m. Y bueno, como vi que tenía potencial esa imagen, pues decidí darle una segunda vuelta. Me cambié la composición, es decir, lo volteé tanto vertical como horizontalmente y nada, y al final el título del cuadro es PG7, que es la nomenclatura del pigmento, del principal pigmento que lleva, que es el verde talocianina. Y bueno, al final termina siendo una investigación cromática dentro de la figuración clásica, digamos, tratando de introducir una ligera abstracción, que en lo que predomine pues sea la plástica de la propia obra. Pues es que es de agradecer hacia el Ayuntamiento que siga apoyando la cultura y más la pintura, que al final se suele quedar bastante relegada y yo creo que es un orgullo para la propia ciudad que poder mantener y además a esa dote económica, que no deja de ser una dote económica importante. La verdad que, como he dicho antes en el acto, hay 6-7 obras bien a gusto que podrían haber estado en el primer puesto y la verdad que es una gozada siempre poder ver a compañeros y conocer a gente nueva y poder, es que es como terminas avanzando también. Estres accèssits han recaigut enguany en els artistes Anna Císcar, Núria Rodríguez i Miguel Maestre Iago, tres valencians que es troben en l'elenc destacat per altres certàmens nacionals. Les seues obres venen a representar la tendència de la pintura fragmentada i la superposició de realitats des de l'abstracció de camps de color al fotomuntatge pintat d'impactant realisme. Nada, la obra forma parte de una serie un poquito más grande que trata un poquito sobre la imagen aérea, concretamente sobre la imagen aérea en la Primera Guerra Mundial. Y bueno, realmente es como, parece un poco anacrónico hablar de estos temas, pero creo que estamos constantemente bombardeados actualmente y por desgracia de este tipo de imágenes y un poco la serie era para repensar estos imaginarios bélicos. Sí, sí, súper contenta y muy agradecida porque este año la verdad es que el jurado era de un lujo total y me siento pues muy agradecida por la selección. Sí.
La verdad es que no, ya me había presentado en una ocasión anterior, que también me habían seleccionado la obra, pero esta es la vez que he llegado un poco más lejos, segundo accésit, con un trabajo importante porque es obra nueva. Pues este cuadro se titula Herbario Dickinson y pertenece a una serie de varios cuadros de este formato que representa una cierta analogía entre cómo observamos y representamos la naturaleza, que la naturaleza no tiene límites, pero nosotros, la especie humana, lo que hace es tratar de generar los límites para poder nombrarla, clasificarla, recolectarla. Pues mira, esto es una obra que se inspira en una composición musical de Aaron Copland, que se llama Quiet City, Ciudad Tranquila. Y de alguna manera lo que trato es de representar lo que me sugería esa composición, que es preciosa, tantísimo. Para mí es una alegría estar aquí y divertidísimo. Sobre todo ver tu obra en el contexto de otros compañeros, otros artistas, eso me encanta. Un jurat de luxe integrat per la directora de l'IBAM, Núria Enguita, el coordinador del pavelló espanyol de la Bienal de Venècia, Miguel Mayol, la crítica d'art, Marisol Salanova, el comissari i artista Antonio Barroso i el pintor guanyador del BMW, Esteve Adam, han sigut l'encarregat de realitzar esta selecció de 30 obres finalistes entre les 185 presentades a concurs. El resultat ha sigut una exposició que revisa les diverses tendències tècniques i conceptes que graviten entorn a la disciplina pictòrica en el context de les arts visuals en l'actualitat. I entre aquestes obres trobem una de l'algemesinenca, Gemma Alpuente. Sí, bueno, en primer lloc, pues, supercontenta, perquè al final que reconeguen el teu treball en el teu poble pues, és una de les millors coses que tenim. I esta sala, pues, que ja sabem que és genial per exposar. Esta obra és una de les últimes que vaig realitzar en el 2023 i la veritat és que tenia moltes ganes d'exposar-la perquè he donat un gir, he inclòs altres materials i la veritat és que estic molt contenta. Sí. L'alcalde d'Algemesí, José Javier Sánchez, i la regidora de Cultura, Carmina Gómez, foren els encarregats d'entregar els guardons als artistes premiats pel jurat. Ambdós destacaren el prestigi d'este guardó que porta 29 edicions i la necessitat de reivindicar-lo amb la celebració del 30 aniversari este 2024. La veritat és que és un goig que este tipus d'iniciatives que fa 29 edicions se van iniciar com qualsevol altre certamen que s'inicia hagin arribat a este punt. Pues és una satisfacció per a totes les persones que han col·laborat al llarg dels anys, però també per a la ciutat en aquest moment, per veure com des de l'àmbit cultural i artístic la projecció del nom d'Algemesí traspassa fronteres més enllà de la Comunitat Valenciana o d'Espanya. Estem parlant de que en aquesta edició s'han presentat 185 obres al concurs, s'han seleccionat 30 i bueno, és una satisfacció, com bé dic, tindre una galeria i una gran col·lecció d'art que al llarg de totes aquestes 29 edicions hem anat generant i que a dia d'avui tenen un alt valor cultural i també econòmic. Estem orgullosos d'això. Ara estem pegant-li voltes perquè de cara a la 30a edició que celebrem ara enguany en el 2024 hem de fer alguna cosa més especial per a commemorar-ho i volem un poquet recuperar tots aquests premis al llarg de les anteriors edicions i donar-li protagonisme. Per la nostra banda, felicitar al jurat, que sempre col·labora molt amablement, al guanyador de l'obra, que és l'artista avilès Diego Vallejo, i emplaçar a la ciutadania a visitar l'exposició, en aquesta sala d'exposicions tan emblemàtica i tan activa al llarg de l'any. Per a mi un honor i un plaer poder presentar este primer, per a mi, concurs de pintura, que ja porta 29 edicions, i este any 2024 ja farà 30, per tant serà motiu de commemoració. És una meravella, perquè això demostra que l'art no mor, que l'art creix dia a dia. Els artistes que s'han presentat, 185, només 30 poden ser exposats perquè el lloc no dona per a més, lamentablement, perquè seria gaudir de 185 obres d'art. Aquestes 30 obres que estan així exposades són les finalistes. I tenim darrere de nosaltres el quadre guanyador i a mà esquerra els tres accèssits. Estos artistes són consolidats perquè any darrere d'any s'han presentat a aquest premi i això situa Algemesí en el mapa del món, perquè Algemesí és un centre artístic d'art contemporani, a més de literari, i per a nosaltres és un orgull poder comptar
ainda rere d'any en esta selecció d'artistes i poder otorgar un premi. Un jurat sempre, sempre d'excepció. Tenim a Josep Esteve Adam, que va ser el premi BMW, que és una personalitat en el poble. Hem tingut també a la directora de l'IBAM, hem tingut a crítics d'art, persones especialitzades, i cada any el jurat canvia també, donant així pues, objectivitat i un pensament crític diferent cada any. L'obra guanyadora passa a formar part de la col·lecció museogràfica de l'Ajuntament d'Algemesí, que integra quasi un centenar d'obres entre les pintures guanyadores del certamen, les donacions i adquisicions realitzades durant aquestes quatre dècades de democràcia, entre les quals destaca la col·lecció Antonio Barroso de fotografia i art digital. Enguany, que es compleix la 30a edició del Premi de Pintura, serà una oportunitat per a posar en valor i visibilitzar este patrimoni públic d'art contemporani. L'exposició, que compta amb la col·laboració de la Diputació de València i els alumnes pràctiques del Departament d'Història d'Art i Turisme de la Universitat de València, podrà visitar-se fins el 7 d'abril de 2024. Algemesí s'ha sumat a altres ciutats espanyoles per mostrar el seu condol pels dos agents de la Guàrdia Civil morts mentre treballaven en Barbate. El minut de silenci ha tingut lloc a les portes de l'Ajuntament. L'Ajuntament d'Algemesí s'ha sumat a la petició de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i ha convocat a la ciutadania un minut de silenci en memòria dels dos agents de la Guàrdia Civil que han perdut la vida en un acte de servici en Barbate. El minut de silenci que ha tingut lloc a les portes del consistori ha assistit l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, acompanyat de membres de l'equip de govern i de la corporació municipal i treballadors de l'Ajuntament, així com representants del cos de la policia local i nacional. També ciutadans que s'han sumat a este minut de condol. Este acte, convocat per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, pretenia mostrar el suport i la solidaritat dels pobles a les famílies dels agents morts. L'IES Sant Vicent Ferrer ha organitzat la primera jornada de turisme sostenible amb diferents ponències i una taula redona per ficar damunt la taula la possibilitat de portar endavant un turisme sostenible i de proximitat. L'Institut d'Educació Secundària Sant Vicent Ferrer ha celebrat les primeres jornades de turisme d'Algemesí, en la que els ponents han parlat i debatit al voltant del turisme sostenible, realitat o ficció. Aquestes jornades han estat organitzades pel centre educatiu a través del Departament de Formació Professional i especialment per als alumnes del cicle de formació de grau superior d'informació i assistències turístiques. Un dels objectius d'aquestes jornades ha sigut aprofitar l'ocasió per a donar a conèixer aquest cicle formatiu que des de fa pocs anys es pot estudiar a la ciutat d'Algemesí. Els objectius eren diversos. Per un costat, que la teoria de l'aula es pugui passar a una pràctica en el que els alumnes puguen veure i practicar tot el que van aprenent. Han sigut ells, bàsicament, els organitzadors, els que han anat preparant cada una de les fases d'aquesta jornada. I per l'altra és donar un poc visibilitat a aquests estudis que hem observat que així al municipi d'Algemesí no hi ha molta gent que ho demande i sí que ve molta gent de pobles del costat, com Alzira, Carcaixent, l'Alcúdia, Guadassuar. Aleshores tenim dos objectius. Un, jo crec que complit, és la part pràctica feta pels alumnes, i l'altre, que personalitats de, pues, de l'Ajuntament o de les mancomunitats o d'altres entitats hagin vingut a recolzar-nos i esperen que al final es donin la visibilitat que busquem. Durant una vesprada van intervindre en les diferents ponències Juan José Sanz, Xavi Pérez Juanes, Pedro Benedito Carrió, Natalia Quilis Guerola, Graciela Olivert Cerveró i Julio Blasco Nacher, tots ells relacionats en el món del turisme. Així mateix també van intervindre representants municipals com Nacho Silvestre, regidor de Turisme, Festes i Tradicions, i José Javier Sánchez, alcalde de la ciutat d'Algemesí. És important i més crec que n'hi ha molta gent així en el poble que no sap que així en Algemesí, en l'Institut Sant Vicent Ferrer, disposem d'aquest cicle formatiu i que aquestes jornades, d'aquesta manera oberta al públic també, pues, fica en valor pues, el gran turisme que tenim, que no és de sol i platja, però tenim que ficar en valor aquest patrimoni que tenim i fer-lo extensible el més possible.
Sí, la veritat és que la formació professional està guanyant molta importància, molt de terreny a la formació universitària, i és que realment és una opció igual de vàlida o més, és una opció que s'ha de donar als estudiants, i en aquest aspecte els instituts tenen molt de protagonisme, en aquest cas en el GMSI. L'IES Sant Vicent Ferrer ha apostat per aquest cicle formatiu en la vertent turística, i bueno, és una nova eixida estudiantil que pot repercutir en eixides laborals molt interessants. Estem en la Comunitat Valenciana, la Terra del Sol, la platja, i d'un turisme cultural i patrimonial molt elevat, amb tots els patrimonis de la humanitat que tenim, i no parlar dels que el GMSI compta amb les festes de la Mare de Déu, toc de campanes i les recent declarades falles també. Per tant, és molt interessant que se realitzin aquest tipus de jornades, que se posi el protagonisme d'aquesta eixida existeix, que la tenim proper de casa i que la coneguen molts estudiants, que al final és el que realment volem, que li aportem a l'estudiant totes les eixides possibles que té, totes les facilitats que li podem aportar perquè pugui triar de forma decidida i amb comoditats, com pot ser vindre a estudiar al costat de casa algo que t'agrada. L'IES Sant Vicent Ferrer ha celebrat la primera jornada de turisme de la ciutat, una activitat en la que van debatir sobre les diferents formes de gestionar el turisme, servir de pràctica real per als alumnes del cicle i, sobretot, donar a conèixer aquest cicle de formació professional que es pot estudiar a la ciutat de GMSI. Més de 70 grups de primària de la nostra ciutat rebran durant aquestes setmanes un taller de primers auxilis impartit per la Creu Roja, que dona als menuts les ferramentes necessàries per actuar de la forma més adequada en una situació d'emergència. La Creu Roja, a través de la Regidoria d'Educació, està portant a terme una campanya de prevenció i primers auxilis adreçada a tot l'alumnat des de primer fins a sisè de primària de pràcticament tots els centres de la ciutat, públics i concertats. Seran un total de 73 tallers, un per aula, en el que els més menuts aprenen a respondre davant d'una situació de perill amb una altra persona, aprenen a comprovar si està o no conscient, com col·locar-la i, sobretot, com demanar ajuda a l'112. L'objectiu principal és que els més menuts sàpiguen reconèixer eixa situació d'emergència el més ràpid possible. El objetivo es que se detecte de una forma temprana la necesidad de ayuda. Entonces lo que se intenta es que primero sepan si la persona está consciente o no, que sepan pedir ayuda y que sepan llamar al 112 de forma rápida. ¿Para qué? Para que si realmente la persona está en parada cardiorrespiratoria, que también se les intenta enseñar, pueda llegar una ayuda temprana desde los servicios sanitarios. Pues muy buena, porque cada uno dentro de su edad lo adquiere de una forma. Todos adquieren el mismo concepto. Obviamente los más chiquitines lo que interesa más es posición lateral de seguridad, 112, y que sepan despertar, que es lo que se les dice a la persona. Y a los niños más grandes también se intenta que tengan nociones concretas de saber si la persona respira o no, aparte de saber si está consciente, llamar al 112 y la posición lateral de seguridad. Els tallers s'adapten a l'edat de l'alumnat i en cadascun es pretén arribar a un objectiu. Durant les classes, els xiquets no sols reben informació, sinó que a més fan alguna pràctica en els companys. També es busquen mecanismes per a que els menuts no obliden les diferents maniobres que haurien de realitzar, sàpiguen cridar des d'un telèfon bloquejat i quines indicacions han de donar a l'112 per a que puguen enviar ajuda. Estos cursos poden ser de molta utilitat en cas d'emergència. La llibreria Samaruc ha presentat a la Biblioteca Municipal l'últim llibre de Paco Tortosa, Viajando a Cuba. Viajando a Cuba, cicloturismo de alforja, sosegado, poético y sensual. És l'última publicació de l'autor Paco Tortosa, el qual està considerat com un dels pioners del cicloturisme i la mobilitat sostenible en Espanya. Per aquest motiu s'ha celebrat una presentació d'aquesta publicació a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal, organitzat a través de la llibreria Samaruc. Durant l'esdeveniment va ser Eduard Sarrió, amic de l'autor, l'encarregat de presentar aquesta publicació. Un llibre de viatges, però en realitat el que és un llibre de la vida de Paco, que és la persona en unes sensibilitats fora del corrent en el tema del respecte al medi ambient.
i és un llibre d'experiència vital, perquè aquest home és un gurú de la bicicleta i un gurú de la mobilitat sostenible des de fa més de 40 anys. Viatges, és un llibre de viatges estrany, és un viatge en bicicleta a Cuba, i ell parla de tres o quatre coses bàsiques. Parla de viatjar, parla de Cuba, parla de la revolució i parla de la, dins de la pobresa, la sensibilitat del món de les persones cubanes. La publicació narra el viatge en bicicleta de Paco Tortosa a través de Cuba, un viatge de més de 30 dies en el que s'adentra dins d'aquesta illa, coneguent els seus habitants i vivint la seva realitat. Pues naix dels meus 45 anys viatjant en bici i he viatjat per algunes parts del món i va arribar un dia que dic, per què no a Cuba, no? Qui és Cuba, no? I d'ahí naix, no? Com a part de la meva volta al món en bici. D'este viatge, diguem, la contradicció de veure la meravella de Cuba i el mal que viuen els cubans. És la conclusió que puc treure d'aquest llibre, no? Que és el que plasma ahir. No? Descobrir Cuba a cavall d'una bicicleta sense ser turista és complicat, i, però té la part bona que recibeixes tot el caliu de la gent autèntica de la illa, perquè vas per llocs que no van els turistes, però també recibeixes tota la duresa amb la que la gent viu en la illa. No? Però que tots sabem, no? La revolució, el bloqueig als Estats Units. Entonces, Cuba avui és una contradicció en si mateix. Viajando Cuba és l'última publicació de Paco Tortosa, el qual compta amb una ampla bibliografia al voltant del cicloturisme, del qual destaca Espanya en bici, considerat la biblioteca... Viajando Cuba és l'última publicació de Paco Tortosa, el qual compta amb una ampla bibliografia al voltant del cicloturisme, de la qual destaca Espanya en bici, considerat com la bíblia del cicloturisme. Tortosa és doctor en geografia per la Universitat de València i un amant dels viatges en bicicleta i d'apropar-se als paisatges i patrimonis culturals amb aquest mitjà de transport. En l'apartat esportiu els contem en quin moment de la temporada es troben els equips de futbol de la nostra ciutat, entre ells l'equip aleví femení del Racing d'Algemesí, que en el darrer partit van rebre una visita de l'alcalde de la ciutat. El Racing d'Algemesí compta aquest any amb un equip femení en la categoria aleví, que ha començat a competir per primera vegada en la Lliga Caixa Popular Valenta. El passat cap de setmana, la formació femenina del Racing d'Algemesí es va enfrontar contra el Club Deportiu Benifaió en el segon partit de la fase, que va acabar amb el resultat de 3-4. L'enfrontament es va celebrar al pavelló 9 d'octubre i en aquesta ocasió va comptar amb la presència institucional de l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, i la regidora de Benestar Social, Família, Inclusió i Igualtat d'Oportunitats, Quini Giner. Aquest ha sigut el segon enfrontament de la fase, de la qual acumulen una derrota i un empat. Pel que fa a la competició de Lliga, cal assenyalar que l'equip femení ha finalitzat en novena posició. Seguint amb el futbol algemesinenc, en la Lliga de Primera Divisió Federació de la Comunitat Valenciana, l'Algemesí Club de Futbol ocupa la setena posició en la classificació després de caure per 1-0 contra el Cullera, mentre que, per altra banda, el Racing d'Algemesí se situa quart a la competició després de derrotar per 3-0 al Club Esportiu Font d'en Carròs. I acabem amb la darrera celebració de l'Associació de Jubilats. Ja saben que això ho celebren tot i no podia faltar un xocolata calentet i un rotllo beneït per celebrar Sant Blai. Amb ells ens despedim. Gràcies per la seva atenció. Bona vesprada. Prop d'un miler de socis de l'Agrupació de Jubilats i Pensionistes d'Algemesí s'han donat cita al Casal Fester per celebrar la festivitat de Sant Blai i compartir una vesprada menjant el tradicional rotllo amb xocolata. Puntuals a les 5 de la vesprada es van obrir les portes del Casal Fester i, en primer lloc, seguint la tradició, Joan Carles Alemany, rector de la Basílica de Sant Jaume, va benedir la totalitat dels rotllos a la finalitat de cuidar les malalties de la gola. Aurelia Garijo, presidenta de l'Agrupació de Jubilats i Pensionistes, va explicar el que suposa celebrar aquesta festivitat i juntar-se els membres d'aquesta agrupació. Estem celebrant el dia de Sant Blai, el rotllo i el xocolata per tota l'associació i les amistats que puguem vindre també, i ho celebrem tots els anys. Això és el bonic que és ara tota la gent, les taules com estan i tot, això és una meravella, i la gent a gust que estan. A més del prop d'un miler de membres de l'Agrupació de Jubilats i Pensionistes, també acudiran representants de la Corporació Municipal per tal de mostrar el seu suport. Sí, és una activitat que fan els jubilats, una activitat que té molta assistència. Una festivitat com és la de Sant Blai, senzilla, en la que simplement fem la benedicció dels rotllos i el xocolata.
una tradició, a més, que des de menuts, jo recordo que en el seu moment ja celebràvem en el col·le i el cercle se tanca així en l'associació de jubilats que manté també viva esta tradició de minxar el rotllo. Sí, des de la regidoria de benestar social el que fem és recolzar les associacions del poble i especialment aquesta perquè és l'associació més nombrosa que tenim en HMSI. Són 1.600 socis i celebren festes tradicionals, com per exemple el Dia del Rotllo, que sempre se reuneixen per a minxar rotllo i estar tots junts, i a més porten rotllos als majors que no poden vindre, que tenim en la residència, i als majors que tenim en el centre d'asfalt. Sí, bueno, ja és tradicional, tots els anys l'Associació de Jubilats i Pensionistes del HMSI organitza aquest dia tan tradicional, el Dia del Rotllo, el Dia de Sant Blai. Fan una compra molt voluminosa, uns 1.200 rotllos que reparteixen entre els seus associats. A més, aquesta compra la fan en un fort del municipi, la qual cosa també repercuteix en l'economia local. I res, simplement recolzar-los en la seva activitat diària i estar al costat de l'Ajuntament, al costat dels jubilats, com sempre ha estat, i intentant escoltar totes les seves inquietuds per a aconseguir que el dinamisme i les activitats no falten, per a que el públic més major tinga sempre una cosa a fer en la nostra ciutat i al final aquesta activitat i aquest dinamisme contribuïsca a que isquen de casa, a que tinguin una millor qualitat de vida, una vida més sana i més saludable i en aquesta línia pues, a col·laborar. El Dia de Sant Blai és una data assenyalada en l'agenda de l'Associació de Jubilats i Pensionistes del HMSI. Any rere any aprofiten aquesta jornada per reunir-se i compartir tots junts una vesprada de germanor a la taula i amb el tradicional rotllo i xocolata.